El turisme interactua amb el comerç, interactua amb els veïns i les veïnes de les seves residències, interactua amb les rendes de la ciutat, interactua amb tots una sèrie d'elements, i en la diagnosi que estem plantejant doncs és aquest element d'interacció, de com hem de poder analitzar conjuntament, i que a més ho hem de fer d'una forma participativa.